I per què renunciar a l'estètica o a la funcionalitat quan parlem de reciclatge? Un estudi de disseny valencià ha transformat un clàssic de tota la vida, com és el rellotge de pèndol, en una peça única i vintage. Si tenen avorrit el rellotge de paret o el cucú de casa només agafa pols, els presentem Grandpa Clock. Nos gusta mucho jugar con el concepto del tiempo, recuperar piezas antiguas pero que puedan funcionar en el espacio actual. Amb la firma de Sans Serif Creatius, este rellotge del iaio pretén ser arrel d'una nova línia de mobles per a la llar i per a una generació compromesa amb el seu entorn. Intentamos que un objeto, un mueble, un servicio tenga algo más que su estética y su función. Grandpa Clock rescata l'ànima de tot un clàssic i el transforma en una peça vintage i ecològica. Un cos 100% biodegradable, artesà i fabricat per discapacitats, però també antiestrès. Rescatar la forma de entender del tiempo de antiguamente, dándole un valor, dándole un espacio y haciéndolo ecológico e integrándolo dentro de nuestro mundo contemporáneo. Si no tenen espai per a ell, no patisquen. També té la seva versió reduïda per a paret. Això sí, si volen una d'aquestes joies, paciència, no es presentarà fins la pròxima edició d'Habitat València.